del blues que tenim aquí el Jean Bodhi avui amb la seva banda. Amb tots vosaltres, avui, el Jean Bodhi, el gran, l'únic, Charlie Musselwhite. Un aplaudiment. We got the blues in the house tonight. I ain't lying. Yeah. Y'all ready to dance? No? No dancing? Oh, good. Yep. 1, 2, 1. Thank you.
Gràcies.